Manresà Adam Major serà el director de la nova Oficina de Drets Civils i Polítics de la Generalitat. El nomenament es fa en el Consell Executiu que s'ha celebrat aquest dilluns de manera extraordinària a Sant Julià de Ramis per commemorar el primer aniversari de l'1 d'octubre. L'oficina que dirigirà des d'ara va ser una reivindicació d'Esquerra Republicana i des de l'inici se'n va preveure la creació en l'organigrama depenent de vicepresidència, per bé que fins aquest dilluns no se n'ha nomenat el director, Adam Major. Nascut a Manresa el 1968, llicenciat en Filologia Alemanya, ha treballat molts anys a l'hostaleria i en els darrers anys en l'àmbit de la traducció i la docència. Li agrada el rugbi i viu amb la Neus, amb qui té dos fills. Militava a l'Esquerra Independentista des de l'any 1986, ha col·laborat amb el moviment antimilitarista a la Festa Major Alternativa de Manresa i en iniciatives a favor del transport públic. Va ser regidor de la CUP a l'Ajuntament de Manresa entre 2007 i 2015, membre del Secretariat Nacional de la Formació i també conseller comarcal pels Cupaires, tot i que ja no milita a la formació anticapitalista des del novembre de l'any passat, quan es va desmarcar de la CUP pel rol jugat en el partit en el marc del procés català, al qual li critica la poca implicació. Entre el febrer de 2016 i la setmana passada, Major va exercir de comissionat del Centre Històric de Manresa, 32 mesos d'una tasca que abandona per centrar-se en la nova feina oferta per la Generalitat. Aquest nou organisme, liderat per Major, s'encarregarà de donar resposta a totes aquelles vulneracions dels drets fonamentals perseguint atacs als drets civils i polítics, vinguin d'on vinguin. És la responsable de dinamitzar aquest espai d'alguna cosa més, no? Que es dinamitza amb